Ell és inimitable, no? Ell era, cantava com cantava i ho deia com ho deia, no? Mercè Sampietro, Eduard Iniesta i Llúcia Vives no han volgut fer una reproducció exacta de l'obra d'Ovidi Montllor. Per homenatjar-lo en el 20è aniversari de la seva mort, han volgut divulgar la seva vessant més íntima i desconeguda. Mon pare em diu foll en comptes de fill i tinc tanta fam que em menjaré el fem, que em menjaré el fem. Textos i cançons del cantautor i poeta valencià per fer-nos arribar una crítica de la societat directa i senzilla. Té un llenguatge molt clar, molt divertit, moltes vegades, i molt intel·ligent, no? Jo crec que molt seriós, molt, molt profund. Vull dir que deia coses que la sentia molt de veritat i per mi importants. Aquesta serà ma vida, o nobles i pudents poderosos, senzilla, com voleu, pobra, com desitgeu, arrastrada, com somieu, rabiosa, com detesteu. Potser no és reconegut com, no ha sigut reconegut com a poeta, era una d'una faceta més de cantant, molt personal, molt cantautor, però una persona molt compromesa, molt important, amb unes lletres precioses, i crec que ha sigut un personatge important, no?, de la nostra panorama cultural. L'espectacle recordant Ovidi Montllor ha tingut lloc al Teatre de Sarrià i es podrà tornar a veure al Teatre Romea el mes de juny.